i associacions ecologistes alerten de l'increment de construcció de parcs fotovoltaics a les illes. Asseguren que cada vegada són més grossos i que passen per manca de controls. Actualment s'estan tramitant una 60 de projectes a les Balears. Dia 24 es va aprovar el Reial Decret Llei 20/2022, que té 2 articles pels quals els macroprojectes de renovables de més de 50 megawatts ja no han de realitzar cap avaluació ambiental. Col·lectius ecologistes de tot el país alerten de la perillositat d'aquest fet a través de la plataforma Macrorenovables No. Anul·la la participació ciutadana, deixa en mans de l'oligopoli energètic i dels promotors la destrucció del territori i afavoreix la despoblació i la destrucció del medi natural. A Balears, unes 5 entitats ecologistes s'han mostrat preocupades per l'aprovació de la llei. La Comissió Balear de Medi Ambient ja ens ha deixat clar que per principi per parcs menors de 50 hectàrees, que és el que se tramita per via autonòmica, ells seguiran exigint el procediment d'avaluació d'impacte ambiental. En canvi, per majors de 50, promotors podran decidir anar per via ministerial i votar-se aquest procediment. Les associacions denuncien que les Balears haurien d'haver aprovat la planificació territorial de les illes abans d'aprovar qualsevol projecte. La majoria dels projectes es solen construir a sòl rústic. De fet, 10 dels 60 projectes que s'estan tramitant ara mateix ocupen uns 3,5 quilòmetres quadrats, el que equivaldria a 3 vegades el polígon de Son Homs. A més, aquest increment de construcció de parcs fotovoltaics entra en conflicte amb el món rural. Nosaltres ens hem trobat ja casos, tenint socis que s'han vist afectats, perquè concretament ve a Santanyí, per exemple, l'han tret d'una finca que feia més de 10 anys a la que feia feina, perquè els propietaris han decidit fer l'instal·lació d'un parc fotovoltaic en aquesta finca. El conseller de Transició Energètica, Juan Pedro Illanes, afirma que es prioritzarà la instal·lació de parcs a altres tipus de sòl i que la darrera opció serà utilitzar sòl rústic.